Hola, sóc Carmel Marta Sanabra i sóc agent d'atenció al client a Línia 1. La causa que jo proposo com a causa solidària d'aquest any són els sense sostre, la gent que està vivint i dormint al carrer de forma crònica. He triat aquesta causa perquè considero que és una situació urgent i necessària i necessita ser visibilitzada, i l'ajuda de qualsevol persona que hi pugui col·laborar és necessària. Col·laboro fent voluntariat amb la Fundació Arrels. És una fundació que ajuda i fa seguiment a la gent que viu al carrer de forma crònica. Doncs demano als meus companys i companyes que votin aquesta causa perquè és molt urgent i és molt humana i molt propera. Entre tots podem aconseguir que ningú dormi al carrer. Ningú dormint al carrer. Vota la nostra causa.